Hola a tots. En este vídeo anem a continuar en les malaguenyes. Anem a veure un altre tono. Ja vam veure el tono de mi i fa. Val? Anem a veure una malaguenya per la, que també era bastant comú. Com ho farem? Serà la part del passeillo, utilitzarem la major, normal. Podem fer en els 3 dits o en eixa la mitja cejilla que molta gent utilitza, o en els 3 dits, el que vulguem. Això és el primer. I el segon acord serà si bemol, però no farem este si bemol, el de llibre. Farem un si bemol mig, no sé quin nom té, incomplet, que el farem en el tercer traste, pulsarem ahí la segona i aquí la tercera. Aquest serà el si bemol. També podem completar en la primera corda del primer traste. Així farem la part del passeillo. Epa, s'ha caigut. La part de la copla porta estos acords. Quan entra el cantaor, fa major, si bemol, que ahí sí que podem fer este o el mateix que fem en el passeillo, el que vulguem. Això dependrà també de la melodia que utilitza el cantaor. Hi ha voltes que li entra bé este, hi ha voltes que li entra bé este. Tornaríem al fa major, passaríem al do, tornaríem al fa i d'ahí al si. Esta volta sí que el si incomplet i després tornarà al la, que seria el del passeillo. Anem a fer un poc de passeillo i passem a la copla. Continuaríem acompanyant la malaguenya. Ara que hem vist este acord de si bemol, també m'he recordat que això no ho vaig explicar en la malaguenya per mi. El fa també se pot fer incomplet, és a dir, mig. Crec que algú li diu mig fa o té algun nom així aparent, que seria igual, corre la postura del mi, un traste, i luego tornar a baixar. Anem a fer només una passadeta de malaguenya per mi en el fa major mig. I ahí l'adorno que fem complet, us recordeu? Aquí el fem alçant tots els dits i luego passant al fa. Això que feia ara d'intercalar les dos és només per mostrar la diferent sonoritat de cada acord. No és que se toque, ara hi puguem anar a canviar. Si decidim uno,
seguim en eixa postura per a tota la malaguenya, tota la peça. I bé, res, continuarem en pròxims vídeos. Gràcies.